Les cooperatives impulsen des de fa molt de temps nombroses accions en les quals el compromís i la solidaritat conformen un únic objectiu. Per a posar en valor aquesta labor silenciosa, la Confederació de Cooperatives de la Comunitat Valenciana ha recopilat en un llibre 10 projectes solidaris protagonitzats per cooperatives de distintes classes, grandàries i sectors d'activitat. Aquestes 10 iniciatives representen només una xicoteta mostra de l'activitat diària de tantes i tantes cooperatives per a millorar el seu entorn. Coneguem els seus protagonistes. «22 entitats cooperatives han participat en el projecte de construcció d'una aldea cooperativa en el districte indi d'Anantapur. Es tracta del primer projecte col·lectiu de solidaritat desenvolupat pel cooperativisme valencià que ha fet possible que més de 100 persones sense recursos, a 10.000 quilòmetres de distància, accedisquen a una vivenda digna. Impulsada des de la Confederació de Cooperatives en col·laboració amb la Fundació Vicente Ferrer, esta acció ha creat un vincle que naix amb vocació de permanència entre la comunitat valenciana i l'entorn de Midugolam Village. El 7 de desembre de 2017 es van inaugurar les 24 vivendes construïdes, totes elles a nom de les dones de la casa. Muchas gracias por vuestra cooperación, vuestra ayuda. Nos valoramos muchísimo. Caixa Popular promociona des de fa anys l'esport valencià, pels valors que este representa de treball, superació i solidaritat, coincidents amb els principis d'esta cooperativa de crèdit. Gràcies al seu suport, la Volta a peu de València s'ha consolidat com un esdeveniment popular de gran repercussió en la ciutat, no només reservat a runners en bona condició física, sinó obert a tota la ciutadania. Famílies, xiquets i xiquetes, persones majors. Caixa Popular patrocina també altres esports, com la pilota valenciana, el ciclisme no professional, l'handbol, el triatló o el singular copbol, a més d'inculcar el xoc net des de la infància. A través del programa Profit, posat en marxa en 2011 per Consum, tones d'excedents d'aliments no caducats i en perfectes condicions per al seu consum es reparteixen diàriament entre nombroses entitats benèfiques per a la seva posterior entrega a les famílies més necessitades. Totes les botigues, centres i plataformes de consum participen en el programa. Juntament amb les empleades i empleats de la cooperativa, col·laboren també més de 1.000 persones voluntàries, procedents de 200 entitats solidàries. Gràcies al programa Profit, milers de famílies en risc d'exclusió reben un suport fonamental que els garanteix una adequada nutrició. Només entre 2011 i 2017 s'han donat més de 15.000 tones d'aliments. Mig centenar de persones de la comarca valenciana de la Ribera es beneficien gratuïtament dels serveis del Centre de Dia de l'Alcúdia, finançat de manera conjunta per les dues principals cooperatives de la localitat, l'agrícola Canso i la de crèdit Caixa Rural de l'Alcúdia. Obert en 2008, el centre està especialitzat en el tractament de l'Alzheimer. Com expliquen els propis usuaris i els seus familiars, bé pareix un hotel i funciona de manera molt eficaç, oferint un servei complet i satisfactori. Allí, les persones majors se senten com a casa, ateses i cuidades durant tot el dia, fins a la nit, per 23 treballadors. El celler cooperatiu Covinyes col·labora de forma molt destacada en la Festa de la Verema de Requena, un autèntic esdeveniment social en el que participen els 3.000 llauradors integrats en les 10 cooperatives que formen Grupo Covinyes, que té una enorme repercussió dins i fora de la comarca. Organitzada per l'Ajuntament d'esta localitat, cada final d'agost la celebració posa en valor la cultura i tradició vitivinícoles de la zona. Declarada d'interès turístic en 1966, esta festa, la més antiga de les que se celebren a Espanya, brinda un merescut homenatge al vi, suport principal de l'economia requenenca.
La recuperació de terres de cultiu abandonades és probablement l'actuació mediambiental més important que puga fer-se. Conscient d'això, la cooperativa agroalimentària de Viver, en la comarca castellonenca de l'Alt Palància, ha posat en marxa un projecte de cultiu d'hortalisses en terres en desús, en el que col·labora també la cooperativa de Benaguasil. A més, Viver s'ha proposat recuperar el fesol del confit, llegum autòctona que estava en perill de desaparició. Amb aquesta acció, a més de protegir la riquesa paisatgística de l'entorn, la cooperativa aconsegueix salvaguardar la cultura agronòmica i la gastronomia tradicional de la zona, preservant la biodiversitat d'una comarca que ha viscut tradicionalment de l'agricultura. Lánzate és un projecte formatiu gratuït posat en marxa per Florida Universitària per aconseguir la inserció sociolaboral de dones de mitjana edat desocupades de llarga duració. El programa proporciona les eines i tècniques necessàries per a empoderar-les i proporcionar-los seguretat en elles mateixes, habilitats emocionals i preparació per a exercir un treball amb les màximes garanties. De les 30 dones que han finalitzat el primer curs, una gran majoria ha aconseguit trobar un treball. Durant 8 mesos han treballat un equip baix un model cooperatiu. Avui, gràcies a la insigne cooperativa d'ensenyament de Catarroja, són persones molt més preparades per al treball i per a la vida. Els baby pelones són uns ninos preciosos, com els xiquets i xiquetes que els inspiren. Són el joguet més venut d'Espanya i els beneficis que s'obtenen amb la seva venda es destinen a la investigació sobre el càncer infantil i a la construcció de jardins en els terrats dels principals hospitals. La cooperativa de serveis Juguetos col·labora activament en aquesta iniciativa. Els baby pelones es poden comprar des del primer dia en totes i cadascuna de les quasi 300 botigues que la cooperativa té repartides per Espanya. Ideat per la Fundació Juegateràpia, en el projecte estan implicades moltes persones famoses que dissenyen mocadors per a cobrir el cap de cada nino. Es tracta de que les xiquetes i xiquets afronten la quimio amb un somriure, fent el que més els agrada, jugar. A més de proveir d'energia als seus més de 2.500 socis, la centenària Cooperativa Elèctrica de Castellar exerceix una important labor de promoció de la cultura local. Des de 2005, la seva seu social compta amb una sala d'exposicions i amb una biblioteca amb connexió a internet. Aquestes instal·lacions, obertes al públic, acullen tot tipus d'activitats culturals, donant visibilitat al treball d'artistes locals. Pintura, escultura, artesania, edició de llibres i disseny i brodat de vestits, entre altres activitats, troben en aquest espai un lloc on desenvolupar-se. Fa quasi 20 anys, la cooperativa villenense de treball associat Íntegra Assessores va iniciar un emocionant camí per a ajudar als que pateixen algun tipus de malaltia mental. Avui, la cooperativa s'ocupa de la direcció econòmica i tècnica de la Red Sanamente, constituïda juntament amb altres associacions i entitats de Villena per tal d'afavorir la inserció laboral de persones amb diversitat funcional, tant física com mental, i proporcionar-los atenció i ajuda domiciliària. Un centenar de persones treballa diàriament perquè els que utilitzen aquests serveis i els seus familiars troben una oportunitat de desenvolupar-se i viure dignament, lluny d'etiquetes i prejudicis. Deu accions amb ànima cooperativa protagonitzades per milers de persones anònimes que ens parlen d'il·lusió, de compromís i de solidaritat, de ganes de canviar el món per a fer d'ell un lloc millor on viure. Una forma més humana i més càlida de relacionar-se i entendre el món. Cooperant.